Es va de Menorca i des del Consorci, des del primer moment que tenim coneixement de que hi ha restes d'animals a l'abocador, o amb donant coneixement a la gent de Medi Ambient i també a el CEPRONA. De la mateixa manera també donem coneixement a la Comissió Balear de Medi Ambient i a la Direcció General de Residus, perquè la voluntat nostra ferma és investigar, que s'investigui què ha passat i, per tant, que com a conseqüència el qui hagi comès una negligència que pagui amb les conseqüències. Per nosaltres el més important és saber què ha passat i, per tant, mentrestant, volem ser molt prudents per no emetre cap judici sense tenir coneixement del que ha passat realment. Nosaltres hem demanat tots els informes que calen. Com he dit, van donar comptes a la Comissió Balear de Medi Ambient, a la Direcció General de Residus, i hem demanat els informes pertinents a l'empresa que gestiona l'abocador de Milà. Per tant, quan tinguem aquests informes per escrit, seran la informació per la qual nosaltres ens basarem. De totes formes, hauran de ser les autoritats corresponents que dictin quines han de ser les conseqüències. Les restes d'animals, un primer informe de la gent de Medi Ambient, evidentment ja ha fet un rastreig d'aquella zona i actualment, per la gestió que se'n fa de l'abocador, d'un dia per l'altre aquestes restes no hi són. Per tant, el que ara hem d'investigar és d'on venen i què ha passat, i per tant això és la línia d'investigació que hi ha per part de la gent de Medi Ambient, del Consell Insular de Menorca i del CEPROMA. Insisteix, des del primer moment el Consell Insular de Menorca i el Consorci han posat en mans de les autoritats que pertoquen aquest tema.